que sense remar. Estem assajant. Aventura, més endarrere. Ben recte. Hi ha gaire participants, però la resta tota una munió de gent amb un ambient molt festiu, agafant-se les mans, recursos d'emergència. Mariola, us ho hem de deixar aquí perquè arrenquen els discursos, em penso que arrenquen. Va buscar. Un dia, va fer una foto i t'hi va ser bé.